Saps el que diuen? Com estàs? Secció. Sí. Aquest no me lo corta, no? Que el preu ha sigut barat. No, bé. On està María José? A ver si quito el temporizador.
Pere IV, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, ordena que a Cocentaina, sense interrupció, una fira es faça de 15 jorns de duració i siga per Sant Miquel aquesta celebració. I perquè la fira esdevinga una de les millors, no podrà interrompre's si no és per força major. Tot aquell que siga bé venedor o bé comprador, vaig i torni a la fira sota la meva protecció. A ningú podran detenir ni tancar a la presó, llevat dels que siguen lladres, assaltants o traïdors. També si són sodomites o són falsificadors. Ordene que per aquesta gent no hi hagi perdó. A més mane i ordene a tots els meus capitans que facin guardar i guarden aquesta ordre reial i ho signa a València davant de les autoritats en 1346, un 12 del mes de maig. Socarrats, socarrades, disfruteu de la fira, és per a vosaltres. Que avui estigueu així acompanyant-nos. Moltíssimes gràcies per vindre a inaugurar la 672 edició de la Fira de Tots Sants. I ara ens posem a la vostra disposició per a respondre les vostres preguntes, el president de Generalitat, la regidora de Fira, Mariona Carbonell, i Quico Moya, que és el que ha tingut l'honor de llegir el privilegi de la Fira. En un segon lloc tindrem altres declaracions, declararan el delegat de govern, la vicepresidenta de Generalitat i els consellers d'Economia Sostenible i la consellera de Sanitat, així com el president de les Corts. Ai, colesterol i
De moment la gent es porta bé. Para poner orden en la posición, chico. Para poner orden. Eso es una decoración ahí en el coche que no se porta mal. Y algunos se portan mal. Muy bien, lo de coche. Que si algunos de forma, algunos ponen igual. Venga, que vaya bien. per les vesprades, després del centre de l'Ajuntament, nosaltres continuem ja les persones a pagar-nos. Tenim per treballadors, Tenim un mèrit molt especial. Sí, a les sanitàries. I de vesprada a les 2. A les 2, quan acaba el centre de l'Ajuntament, en les mateixes instal·lacions que es coneixen. I ahí estem treballant tots. Sí. I ara, per així, a de loteria, a vendre cosetes, enguany hem fet calendaris. Ai, un any és un fet xicotet? Sí. Està bé. Gràcies. Estava explicant ja a la vicepresidenta que tots els anys es feu la foto en el Pere Morera, quan baixeu. Sí, tots els anys se la fem. I molt bé. Este llibre és molt xulo. Este llibre jo entenc que és molt xulo. Això és molt bonic. Enguany estem promocionant també el Capità Simer, que està en castellà i en valencià. No te resolts ahí. Al revés. Bueno, president, en primer lloc, gràcies per vindre de nou a la Fira de Tots Sants, una fira especial aquest any perquè per fi és Fira Vic, algo que vostè ja va dir fa 2 anys que lluitaríem per aquesta denominació, no? Jo crec que la Fira de Tots Sants és un dels grans esdeveniments que té la Comunitat Valenciana i el reconeixement que li ha fet el Consell de Bé d'Interès Cultural és allò que realment es mereix la Fira i la ciutat de Cocentaina per tot el que ha estat el trasllat històric del que ha significat aquesta fira. Una fira que fou des de l'inici un espai d'encontre, de trobada, de negoci però també de convivència i que ara, al segle XXI, continua tenint una gran vitalitat. Hi ha vora 800 espais comercials, però més enllà d'això el que hi ha és una activitat enorme. És un punt de trobada en el que sempre ens sentim absolutament ben rebuts, perquè és veritat que Cocentaina avui i estos dies, este cap de setmana, és la capital de la Comunitat Valenciana. President, som Vic, som d'interès turístic nacional, anem per l'internacional, però econòmicament, li pregunto tots els anys, econòmicament no té una partida específica com altres esdeveniments. Toca ja pegar aquest pas de tindre aquesta partida a la Fira de Cocentaina?
Bé, jo crec que el tractament que es fa normalment ara pressupostàriament és no tant que els BICs tinguin una línia pressupostària única, sinó que hi ha un conjunt d'ajuts de la Generalitat per al conjunt de béns d'interès cultural i a través de les línies de patrimoni i també de turisme se recolza. Nosaltres inequívocament des de la Generalitat i des de tots els àmbits, de totes les conselleries, estem volcats absolutament en el que és el desenvolupament d'esta comarca i molt especialment de Cocentaina en una qüestió que va molt més enllà de les fronteres de la pròpia ciutat. La Fira de Tots Sants, jo sé que és molt dels ciutadans de Cocentaina i ciutadanes, però és patrimoni de tota la comunitat. Okay. President, bon dia, president. Bon dia. Apostem per el turisme de sol i playa, és fonamental, és la primera indústria de la Comunitat Valenciana, però si em permet, queda encara molt de treball per a potenciar i fer més encara factible el turisme d'interior de les tres províncies, Castelló, València i Alacant. Queda molt treball a fer, no, president? No, treball sempre queda i quedarà perquè estem en constant evolució, però jo vull dir que el turisme d'interior està en estos anys pujant d'una manera extraordinària i sobretot està pujant en base a la qualitat i en base als distints segments i als distints productes que estem venent. Un d'ells, fonamental, és la gastronomia i avui tenim així un bon exemple de lo que és una manera d'entendre extraordinàriament bé el que és arrels i modernitat des del punt de vista gastronòmic. Crec que és una gran alegria poder compartir avui este dia amb Quico perquè realment ells han fet un treball enorme i això és el que va aportar més persones a visitar esta comarca, per exemple, o esta ciutat. Una cosa fonamental és la gastronomia, és el patrimoni com este Palau Comtal. Tot això i la manera de ser de la gent i tots els entorns i la cultura tant del patrimoni natural com del patrimoni cultural. Tot això és el que en definitiva ha de configurar una experiència vital, que és el que és el turisme. El viatge és això, és una experiència i una experiència que té un recorregut i una finalització magnífica, qualsevol que vulgui, així al restaurant L'Escaleta. No és propaganda comercial, Ya habéis cargado siempre la primera.
Quico, tu eres contestat de prop, avui has sigut la persona que ha llegit el privilegi de la fira. Què representa per a tu i per al teu sector també aquest moment? Bueno, doncs, com deia el president, al final l'alta restauració esdevé un patrimoni de tots, no només de les empreses que estan vinculades en això. Jo, com a representant d'una casa que està vinculada al poble de Cocentaina des de fa quasi 40 anys, és un honor, com no pot ser d'una altra forma, representar a l'Escaleta sí al poble. I res, convidar a tot el món que ens estigui escoltant a vindre a gaudir de la fira, dels seus indrets, de la gastronomia que invadeix els carrers de Cocentaina, dels olors que ens invadeixen i que ens donen gana per a menjar. Així que, una invitació pública a tot el món que vulgui gaudir de la fira. Com t'has sentit en aquest moment de llegir el privilegi, on tenies a tot el poble, però també la teva família estava ahí present i pendent? Això és el que més cura em dona, perquè sempre tens més... Estàs més nerviós quan la gent propera a tu està mirant-te, no? Però jo crec que ha eixit el pas prou airós, així que molt content. Ara ja a partir d'ara molt relaxat. Y todo eso y de jugar. L'alcaldessa de Cocentaina també li demanem unes paraules. Aquest any hi ha més representació institucional que mai de la Generalitat. La Diputació ha estat més fluixa la cosa, per no dir molt poqueta. Alcaldessa, imagina que convidant a tots i contents de la resposta, no? Que és també el que vol la fira. Molt contents perquè el poble de Cocentaina es sent molt reconfortat i molt suportat per el govern autonòmic. El de Diputació no ha pogut estar, però tenim tot el suport autonòmic i agraïm als representants del govern de Generalitat
que estiguen així avui, sobretot al nostre president, que sempre ha sigut fidel a la Fira de Tots Sants des que està al govern i quan estava en l'oposició també, i s'agraeix perquè sentim que així la Fira de Cocentaina té el reconeixement a nivell polític, a nivell institucional, que necessitava des de fa molts anys, i també pensem que estan així perquè també és una forma de celebrar amb el poble de Cocentaina que per fi som un Vic, un bé d'interès cultural i material, som la primera fira de tota la comunitat valenciana en ser-ho. És un orgull, darrere hi ha molt de treball, molta gent implicada i tot l'amor d'un poble volcat en esta grandíssima tradició que és la fira. Així que espero que tots i totes la disfrutem moltíssim perquè la fira al cap i a la fi és per al poble i per això la treballem. Need a nod, give me a nod. Oh, tea. There's a nod. Is that a nod? Oh, yeah. I need another E. But you could No, I need two Ds. So, one D, two Ds. Just put it out. No I. I-E. Oh, he's an IE. I-E, yeah, he's an I-E. Is that an I? No, I said cheese upside down. Is that an I? That's an I. No. And that's an H. No. No. I. I. An E. I've got an E. You've got an E. That's a better E though, actually. But you need another E. There's lots of E's double here. D. Oh yes, I do need another E. I do need another E. There we go. Yeah, there's loads of E's in this one. So she can focus on it. Where do you want me to make the name? Here? You watch your bags. Yeah, I've got my foot on it. That's Look at F. this here, scratchers. Can I move that out of the way? E. Vamos, mira. Tu verkeer. Vilken farge ska jag ta i den då? Ja, det är fint. Ay. Mega plata. Quítate el guante de zorrada. Coge el extintor por si sale de la marcha sin paz. Coge el extintor por si sale. ¿Qué precio tiene? 25 Que los conocimientos. No sé si tiene piedra o tiene... Míratelo, envíale una foto si quieres y que te diga lo que Esa está chula, ¿eh? Sí. ¿Este qué mineral es? ¿Cuarto? ¿Cuarto? Sí. Lleva los 80. Una
más una muestra para vosotros. Para ir chafando así, ¿eh? Moviendo la bolita. No puedes, deja ver. Te rindes, ¿eh? Toma, si quieres puedes estrujar un poco la rana para que no mates a nadie ahora por el camino. Mira, así. Vale, todos 8 y Mira, vale, ¿queréis una bolsilla? Venga, Tara. Han puesto el sol muy mal hoy. Bueno. Hay nubes cuando no hace falta. Gritamos todos y todas. 1, 2, 3. Ah, muy alto subido eso para lo que habéis gritado. Venga, un poco más. Ay, nena, qué miedo. Venga, un poco más. Som a la vostra disposició. M'agradaria destacar una cosa que crec que li dona importància a la Fira de Cocentaina, per a saber la importància que té. Quan la Fira de Cocentaina es va crear per Pere el Cerimoniós, no existia la Generalitat Valenciana. Enguany, en el Congrés de la Veu del Regne, fa 600 anys que les Corts Valencianes van crear la Generalitat i quan se va fer la Fira de Cocentaina la Generalitat encara no existia. Per què dic això? Perquè venim de lluny, perquè van ser una monarquia molt oberta, molt comercial, molt activa en les viles reals com Cocentaina, i 72 anys després les Corts crearem el diputat del General, que va ser la Generalitat actual. És a dir, estem celebrant enguany el 600 aniversari de la creació de la Generalitat i en aquell moment Cocentaina ja era Vila Real de les Corts, i 72 anys després es va constituir la Generalitat. Crec que és una efemèride important, significativa, per a saber que som un poble que venim de lluny, que tenim tradicions importants i que som un poble que mira al futur amb esperança amb la nostra Generalitat, que sembla que ja tenen els pressupostos mig arreglats. La última. 1, 2, 3. Almendras tenemos calentitas. Mira, estos son pipas. Los pipas con caramelo, ¿ves? ¿Quieres probarlas? Y muchas gracias. Dame una dos para probar. No son pipas. Vale, a ver, prueba una. Gracias. Tiene que conectar. ¿Y aquello qué porta? No lo sé. Pecado, tome. Luego tenemos turrón, chocolate, limón y leche merengada. ¿Ha probado vosotros? 20, 30. No, ha probado. Sí. Pues nada, porque le he tapado, porque el pan es un pan. Sí, pero escolta, clar, home, teniu els caramols. Después de comer la media tarde. Vaya rodando, vaya rodando. Y ahora costa así, claro. A la tarde. A la tarde, para pasar. Infusión Sí, pasó el diablo. Frito, para carne quedado.
Parece el Sánchez Roncal. ¡Triste! ¡Ay, qué bonito! Tiene que ser Darío. Dice il so,